Energies FM hem inventat la màquina del temps. Tornem 20 anys enrere per redescobrir el temps de la màquina. Dues hores del millor Remember. Welcome. Comença Flash History Màquina Legends. Doncs bé, ja estem aquí una setmana més, diumenge 21 de novembre. Benvinguts a Màquina Legend. Des de Flash FM per totes les freqüències de Catalunya i flashfm.cat. Què tal, com esteu? El meu nom DJ Now. I des d'ara i fins les 11, dues horretes de màquina, bon rotllo, festa, records, novetats, mescles i de tots. Com sempre, tinc que començar saludant a tota la gent que s'escolta ara mateix des de la ràdio, però també als que estan al podcast, que sou molts els que, a més, m'ho heu dit aquests dies enrere en persona i m'encanta que marxeu a currar el dilluns a primera hora, dándolo todo, eh? Abraçades enormes a tota la gent que he pogut, doncs, aquestes dies enrere trobar-me, com els amics que van estar a l'aniversari del Wenry, molts de vosaltres. De veritat que em veu fer sentir molt feliç, eh? Amb les vostres paraules i el vostre carinyo. Gràcies! Si estem aquí cada setmana és per vosaltres. Això que ho tingueu molt clar. Camí dels 100 programes aquí a Flash FM. Tot l'equip de Màquina Legends. Comencem ja cada setmana també a parlar-te d'avents. On ballar? Què fer? També, doncs, avui presentant novetats que ens encanta. Un cop més, recordar-te el nostre correu electrònic flashhistory@flashfm.cat per demanar-me cosetes, saludacions, el que vulguis. Inclús avui m'han enviat fotos, que m'encanta també, eh? Poder-vos veure, podent-se veure. Això que dius, ah, anem a fer-nos una foto i després l'envio al mail. També, genial. Ses més, hem començat aquesta setmana, diumenge 21 de novembre, amb aquest Imperio Atlantis. Benvinguts a Màquina Legend. Doncs vinga, va, som i comencem aquesta setmana amb el Top 5 que us porto jo personalment de música actual. Inclús molts dels temes no estan ni a la venda encara. Màquina Legends. Comencem amb això, se'ns arriba des de Hard Music Makers, producció de Nen on Beats. Per DJ Wash, Voices in Your Mind.
I la següent referència a aquest Top 5 especial de música actual, Lauta and Adolf, això es diu Myth. Des de Make It Louder. Recorda que aquests temes, la majoria, es pot trobar a les seves pròpies pàgines webs. Música actual feta a casa per vosaltres, maquineros. Màquina Legends. I aquesta tercera referència és tota una exclusiva per vosaltres, amics de Màquina Legends. Producció del senyor Ruboy, juntament amb DJ Fini. Lucifer, es diu això? I és una futura referència en vinil. Haurem d'esperar, això sí, perquè si seguiu una miqueta les notícies, les fàbriques de vinils estan sobreexplotades. Hi ha bastant de retras, eh? Però bueno, ens tocarà esperar. També hem estat anys, que sortia molt poca coseta i ara s'ha activat tot molt. I bueno, pues, hem d'aguantar, hem de seguir lluitant i sobretot ballant música tan bona com aquesta. Màquina Legends.
I aquest ens arriba directament des de tu tienda Hard. Per fi ja està a la venda, portava temps que l'hem anat escoltant, punxant i demés, però ha sortit aquesta setmana a la venda per tothom. Ceci and Javiolo, això es diu Another Mind. Máquina Legends. Doncs bé, per tancar aquest top 5 de música actual, em feia molta il·lusió presentar-vos això amb exclusiva. Atenció. Com aquest que diu, està acabat de parir, vale? Això és lo nou del senyor J.E. Kid i d'un servidor, DJ Now. Això es diu Star Over. Tornem a començar. Tornem a començar a ballar. Tornem a començar a veure'ns. Tornem a començar a disfrutar. Encara no està a la venda, trigarà una miqueta, però bueno, pel que comenceu a escoltar una miqueta el neu coneixent, un tema volador d'aquests, d'escoltar a les 5 de la matinada i tocar el cel. Va per vosaltres. Hola família, sóc Xavi Matralla de Pont Aeri i us envio una salutació molt i molt forta des d'aquí, des de Màquina Legends a Flash FM. Envia'ns un mail a flashhistory@flashfm.cat.
Doncs vinga, va, anem cap al nostre correu electrònic, ja ho sap, flashhistoria@flashfm.cat. És el nostre amic Xavi Raya, bona nit, sóc Xavi Raya. I diu que en música de l'època diu que per al programa 100 té una petició especial que després de 100 programes ningú ha posat encara. Ojo, per al programa 100, jo dic que falta poquet ja, vaig avisant. I és que hi ha tanta música que si et pares a posar són més de 25 anys de música màquina, eh? Pràcticament serà complicat donar en el clau, a adivinar-ho, qui ho sap. Si jo hagués d'apostar seria pel Fractal 2, The Riser Dream Team Remix. Jo el vaig posant, per si un cas, vale? I parlant del Dream Team, gràcies al Toni Paret, Josep Maria Castells, Quique Tejada i la seva feina que jo tinc a la memòria com els primers locutors de la màquina. Jo també, superfan d'ells. Seguir també, doncs, com sempre, l'Oriol Carrió, també en Juan Cruz. Tots crec que hem tingut èpoques acompanyats sempre els millors locutors del món. I diu que ell vol demanar el Dream Team Project Fate John Music, dedicat a tothom. Doncs va, tallo això, el tallo. Va, deixem que sigui una miqueta i posem el John, va. Music. Doncs va, aquest sí, és el que ens demanava en Xavi Raya, Dream Team Project, Fet John, això es diu Music, i que ningú se m'enfadi i digui, que has dit locutors, però no has dit amb aquell, no has dit l'altre. He dit els primers que m'han vingut al cap, que jo crec que han marcat moltíssim l'època, la joventut de molts dels que escoltem o fem. La màquina, la màquina Legends. Music of the future and music of the past.
cada diumenge a Flash FM. Tornem 20 anys enrere. Els precursors de la màquina del nostre país tornen per posar Flash FM del revés. Escudero, Xavi Matralla, Pastis i Buenri i DJ Siso. Flash History Màquina Legends. Els himnes que van marcar una època tenen un lloc d'honor a Flash FM. Flash History Màquina Legends. Cada diumenge, de 9 a 11 de la nit. Presentat per DJ Now. Doncs bé, continuem aquí endavant al Màquina Legends aquest diumenge 21 de novembre. I jo me'n vaig directament cap al telèfon per donar-li la bona nit a en Pepe Zeme. Bona nit, com estàs, Pepe? Bona nit, molt bé, Nau. Estem perfectes, recuperats ja del cap de setmana passat. El cap de setmana passat, no? Estan sent molt intensos aquests cap de setmana i ens estan encantant, eh? Sí, la veritat que ja... Bueno, ens ha pillat una mica, aquí més i que no, desentrenats, una mica. Però bueno, molt contents i molta feina, sobretot, que hi ha darrere. De tornar a arrencar tota aquesta maquinària. Sí, senyor. De portar-vos les millors festes dintre de les normatives i de... Tot el que deixin fer, no? Sí, però hi ha... El més important i el que estàvem desitjant era que ens deixessin ballar, ja és possible, així que... Gas a la màquina. Gas a tope. I com que tens prou de feina, en Pepe, a més... S'ha canviat de companyia telefònica, m'ho deia abans. Diu, tinc algun problema de cobertura, però m'he canviat. I s'ha anat a la seva pròpia companyia telefònica, que és Pepe Font. Pepe Font, correcte. M'han fet una bona oferta i... Però m'han timat, que no tinc cobertura i, bueno... Però depèn per què ja em va bé, que ja hi ha gent molt pesada. Vale. Ho sento, però t'ho havia de dir, tio. Estan parlant al micro tancat. Diu, no, li acaba d'anar bé la cobertura, a veure, busca cobertura. No, és que m'he canviat de companyia. Diu, pues m'ho has dit. I que això ho tinc que dir perquè l'audiència ho escolti, tio. Sí. És el que hi ha. I que no tens prou feina, jo te truco i a sobre et faig avui participant també al programa. Avui ens portes un top 5 de música Remember, que sempre m'agrada que el més jovenet de tots ens recordi també temassos dels 90, no? Correcte, sí. He fet una mica de selecció de temes dels 90, com dius. Mm-hmm. Segur que 100% segur que tots aquests temes... La gent els coneix, temes... no? Sí, els coneixerà i 100% que sonaran el proper divendres 3 a la Daurada, Vilanova i la Geltrú. Una festa on estarem tot l'equip de Màquina Legends per fi tots junts, després de 2 anys que ja tocava, no? Ja tocava, clar, sempre anàvem per fer cicles, no? Un dia uns, un dia uns altres. Sí, ho hem fet relacionat i ara vam dir, va, anem a fer un all-in i convidem el Fran Trax i el Ricardo F, que no poden faltar ja a la Daurada, i la liem ben grossa. Doncs va, si et sembla... Comencem escoltant el primer tema que has triat per aquest top 5 de Remember. Això es diu Oxygen, és la Hard Rave Version, que està escrita per Jean-Michel Gere, que va sortir pel CGI Beat Music l'any 97, si no m'equivoco. Sí senyor. Quan jo tenia menys un any. Per respecte al teu pare no diré on eres, però la gent ja s'ho està imaginant. Sí. Vaig donant pistes. Vamos. Família, soc DJ Wenry i això és una salutació per tota la família que escolta Flash History Especial Màquina Legends.
your body to the house beat. I el número 2 d'aquesta setmana que ens ha triat en Pepe amb aquesta selecció, Remember, com es diu? Es diu To the House Beat. Això és un tema... Bueno, és una remescla de Sistema 3, que bueno, és una formació que ho va petar moltíssim, tots heu ballat els seus temes als 90, i bueno, és un tema així bastant... Sobretot m'agrada molt el grup del ritme, i l'he punxat bastant a les festes que vam fer l'estiu allà al Terrablanca, per obrir, i la veritat que bueno, és un tema que m'agrada molt, és una melodia bastant simple i bastant... Juguetona, correcte. I com tot això torna a començar i tornem amb ganes de jugar, entre cometes, doncs bueno, vull compartir aquest tema per tots vosaltres perquè acabeu la setmana de la forma més juguetona possible. Som-hi, l'escoltem. Màquina Legends. Come on! I el 3 d'aquesta setmana que ens ha triat en Pepe de Remember, com es diu? Es diu Miau, o... així, correcte. Amaga el gat, Mau. La Mau, que està per aquí l'estudi. Sí. Bueno, és també la versió de Sistema 3. Aquest tema, bueno, l'heu ballat moltíssim, segur que a les mans del senyor Ricardo F. I bueno, doncs, com... Contarem amb ell també ja la daurada, li deixarem que el posi ell, que us animi pel micròfon i a cantar i a ballar. Clar que sí, doncs l'escoltem aquest Miau, el remix del 99. Toca una d'aquestes cantaetes guapa, també una miqueta de la teva terreta, no, Pepe? Sí, això és un tema rutero. Aquest tema és el Tonight de Creed, un tema que va sonar moltíssim per aquí, per l'Anglaterra, per València, i aquest tema me'l va passar el senyor Silvan,
que el va posar en una sessió seva i quan portàvem el canal de YouTube li vaig demanar i me va passar la pista. I la veritat que és un tema que m'agrada molt, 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 moltíssim. Me'l poso, aviam, és una mica d'això, però me'l poso molts de cops pels dematins, per començar el dia a tope. Molt bé, doncs l'escoltem. I tanquem aquesta ronda de temes noventeros de les mans amb Pepe, el més jove de la família. Com es diu aquest himne que està sonant ara mateix a fondo? Aquest himne és el Get It Up, o com es pronuncia, i és la remesca del Sensity World. I bueno, és un tema que moltíssims, moltíssims, per no dir tots els que estareu aquí escoltant la ràdio, heu escoltat, heu ballat, i res, em feia molta il·lusió compartir-lo per aquí i perquè tots ho passeu bé. Doncs va, l'escoltem un cop més, com es feia a l'època, ens allupim a terra i quan rebenti saltem en l'aire. Som-hi, va! We'll be right back.
i agenda sonen a Flash FM. Vamos, vamos, ja feia dies que no sonava aquest aquí a l'estudi, eh? Josep Asensio ens envia un correu electrònic i diu: bones nou, encara tinc la pell de gallina al festival que em vaig fotre al despertar de Pont Aeri. Per cert, que et vaig veure a tu i a la Tània. Bona gent, eh? Clar que sí, home. Et vull demanar la cançó de l'Escudero Spirit Beer, que em dona molt bon rotllo. Crec que és a tu i a tothom. L'himne, amics, l'himne del 2020, de tot el que hem tingut que viure. I per fi hem superat, o estem superant, mica en mica. Espero que la posi al marc a la seu d'Urgell. Li haurem de preguntar si la va posar, o potser els que esteu escoltant el programa ara mateix, o tu mateix, em podries fer un mail i dir-me si la va posar. He vist vídeos i no vegis com es va liar la sala Red Star, eh? I si puc, et torno a passar la foto amb la parella i ell. Salut a tots i visca la màquina, collons! Doncs va, l'espero, aquesta fotografia. Molts de petons per tu i la teva dona, eh? I aquests braços en l'aire, aquí com sempre. Màquina Legends. Som-hi! Soc DJ Escudero des de Pont Aeri i us espero a tots cada diumenge aquí, a Màquina Legends. History, el temps de la màquina. Doncs bé, Pepe, gràcies per aquesta estoneta que hem compartit també de ràdio amb aquest diumenge 21, eh?
Abans de res, abans que marxis, un cop més, hauríem de fer una repassada, si et sembla, del que viurem el pròxim 3 de desembre, que està aquí ja, que queden 15 dies, no, amic? 15 dies. 15 sí, dies, sí, està aquí al cantó, ja. Un parell de setmanetes. Doncs sí, el divendres 3 de desembre tornem a la Daurada, tot l'equip de Màquina Legends. Una nit, bueno, que havíem fet festes soltes de cadascun dels integrants de Màquina Legends. Mm-hmm. I ara hem decidit que fer una Remember tots junts, sumant també el senyor Fran Trax i el senyor Ricardo F. I bueno, serà divendres 3 de desembre a la Daurada, Vilanova i la Geltrú. I res, començarem a les 10 de la nit, de 10 a 6. I bueno, dic que ja teniu les entrades disponibles. Important, perquè s'estan començant a acabar els primers trams, no? Sí, bueno, de fet, el primer està esgotat i del segon ja queda pràcticament res. Jo crec que a partir de demà dilluns ja pujaran de preu. Així que tots els que estigueu ara al cotxe, tickets.ladaurada.net, sí, i podeu comprar les vostres entradetes pel dia 3. Segur que ens ho passarem d'allò millor. I tant que sí, a tota la gent que s'està escoltant, que tingui ganes de venir a pegar-se una festa amb l'equip de Màquina Legends, no ho dubteu. I sobretot quan veieu el Pepe, doncs el que sempre us dic per la ràdio, li toqueu una mica dels nassos. Va, Pepe, una foto, va, aquestes coses. Sí, també a ell li agrada, sí, sí. Li fa una miqueta de vergonya, però cada vegada li agrada més. Sí, sí. Així que ja ho sabeu, que estarem tot l'equip, que en Pepe també estarà punxant. I bueno, que ho passarem, sí, sí, molt i molt bé. Que per fi, diguéssim, és la primera festa ja oficial amb tot l'equip del Màquina Legends junt. I que ja ens ho mereixem, que ja ens tocava. Ja ens tocava. Doncs bé, Pepe, gràcies per aquesta soneta, que vagi molt bé. I ens veiem molt, molt, molt aviat, vale? Perfecte, Nau, moltes gràcies a tu. Moltes gràcies per seguir un diumenge més fent el programa. I res, ens veiem el dia 3 a la Daurada. Doncs vinga, va, ens veiem allà. Una abraçada, bona nit. Una abraçada, bona nit. Bona nit a tots. Adéu. Hola, família. Ell és el Pastis? I jo sóc el Wenry. No. Tu ets el Pastis. I tu? Ai, no. Jo sóc el Wenry. No. Jo sóc el Pastis. No, tu ets el Pastis. I tu ets el Wenry. Ara que som Pastis amb Wenry. Aquí a tope. Això, Màquina de Gens. Doncs bé, que de cert temps ens arriba un correu que ens demana aquest tros de tema. I sí que no el podem posar molt sovint, però sí que algun cop ha de sonar, almenys un cop a la temporada, eh? És l'Albert Teo que ens demana: hola, bon vespre, a veure si és possible posar el Com Aquí No Golden Raver. Sisplau, li dedico als maquineros veteranos del Pont Aeri Terrassa, el millor i el més original. No veus com vibraven les balconades. Gràcies i salut. Doncs per tu, Albert, pel Coco, per la Sagri, pel David i per la Raquel. Aquest s'ha afegit jo perquè fa sempre molta gràcia recordar aquest tema. I aquí al Màquina Legends, avui amb aquest diumenge 21 de novembre, no pot faltar.
Què passa, amics? Soc DJ Sisu i espero que estigueu disfrutant de Màquina Legend. A veure, que m'enteri jo, que estem aquí al Pont Aeri a la festa de l'Escudero Metralla, al Pont Aeri original, i estem amb la gent de Lleida. Ara mateix ens està escoltant pagesos, tothom pagesos. A la ràdio i vull que digueu el que vulgueu. Som pagesos de l'Urgell. Sí. Visca els pagesos. Us escoltem. Flash History, Màquina Legends, amb el tractor, des del tractor. A tope, no? Des del tractor. Ens escoltem a tope. I tu què m'has de dir? Jo, pocos. Que la música màquina no mori mai. Ahí està, esteu disfrutant, no? Sempre. Des de Lleida. Des de Lleida. Doncs vinga, una abraçada per tota la gent de Lleida. Sí, senyors, són cosetes que hem també gravat aquests dies enrere, eh? Ara que comencem a tenir ja festes i a poder-nos ajuntar una miqueta amb vosaltres, doncs també m'agrada que pugueu dir a vostra, vale, que us sentin els vostres amics a la ràdio, que s'enteri tota Catalunya, que els pagesos també són maquineros, si ens encanta. Abraçades enormes, eh, per aquests amics de Lleida. Un d'ells me'n recordo que portava un tractor tatuat al braç i em va dir: mira, des d'aquí t'escoltem. Una d'aquestes actual, també molt xula, aquesta versió del Nuvole Bianche, mans del senyor DJ Konik, des de DJ Sackwork, format digital. Trobava a faltar, la veritat, eh? Alguna versió d'aquestes de temes de tota la vida o temes de música clàssica i demés. Doncs aquí el tens, un tema que jo ja he pogut punxar en sala, mesclant-lo amb Remember, i queda perfecte. Som-hi! Hola, família, sóc DJ Pastix i recordeu que estem a Màquina Legends, el millor programa de música màquina. Aliar-nos, fins de puta! Doncs bé, abans d'arribar a la meitat del programa, que toca la sessió de mescles, ja ho saps, anem a escoltar anem a pujar una miqueta la contundència, si t'assembla. És lo nou de Korsakov. Squishy es diu. Agafa't fort. Sí. Màquina Legends. Thank you.
11, Escudero, Xavi Matralla, Pastis i Wenri i DJ Siso. Flash History Màquina Legends, presentat per DJ Now. És l'honor de cors a cop. Amb això arribem a la meitat del programa i en breu sessió de mescles. Apuja el volum. Màquina Legends. Doncs bé, ara sí, meitat del programa toca la sessió de mescles. Avui recordem un fragment de la sessió de hits de la temporada de l'any passat, ja ho saps, 2021. Temes que vaig mesclar per la plataforma de MàquinaLegends.com, ja ho saps, MàquinaLegends TV. I com sempre, doncs donar les gràcies a tota la gent, a tots els subscriptors, a tota la família que ens apoya incansablement des d'aquesta i totes les nostres plataformes. Així que anem a ballar, sessió de mescles! DJ Now in session.
Masclan DJ Now.
Sensació DJ Now.
DJ Now in session.
Clan DJ Now. Gracias, Máquina Legends, que tengáis un genial verano. Doncs bé, amics, fins aquí la sessió de mescles amb aquest diumenge 21 de novembre, recordant un fragment de la sessió que vaig gravar per maquinalegends.com, ja ho saps, Màquina Legends TV, aquest resum de hits del 2020-2021. Continuem més música amb aquesta segona hora, aquí, no et desenganxis. Full Desert. Hola, família. Tu que estàs a casa sopant, aixeca't i mou el cul, que estem a... Màquina Legends. I felt like a bulldozer trying to catch a butterfly. Escudero, Xavi Matralla, Pastis i Buenri i DJ Sisu. Flash History Màquina Legends, presentat per DJ Now. Doncs bé, amics, hem estat escoltant la primera part del programa. Un top 5 amb música actual. Molts temes no estaven ni a la venda. Un d'ells era una producció de JXT i un servidor. I ara, doncs, toca escoltar una d'un servidor que surt ja a la venda des de C58 Records, ja ho saps. Busca-la qualsevol de les plataformes de venda digital a nivell mundial. Això surt a principis mitjans pel 9, el 9 de desembre, i es diu Milenària. Espero que t'agradi. Going to bring him home.
I molta atenció amb això que escoltarem ara. Chasis 32 aniversario. Bienvenidos al circo. Y en la pista central, como domadores de las fieras, los DJs Ricardo F, Rubén XXL, Xavi BCN, DJ Now, Raúl Ortiz, Di Carlo, Frank de Coliseo, Raúl Platero, Da Terror, Juanjo S y Gusta. Chasis 32 aniversario. Bienvenidos al circo. Música del futuro. Música del futuro. La otra soy yo. With a mixing board, no knot, a cross fade, a cup of tea to chill. See you later. You lie to me. Maybe you lie to me. It doesn't matter anymore what you said before. 'Cause anyone can see. Recorda, amic, que el pròxim 5 de desembre celebrem el 32 aniversari Chasis i aquí has estat escoltant amb exclusiva el fragment del Megamix que inclou el CD que us regalem amb l'entrada. Recorda, codetickets.com per la teva entrada anticipada. S'estan acabant les entrades amb CD. No va dir. Ens veiem el 5 de desembre a Terrassa, 32 aniversari Chasis. Aquesta sensació és increïble, tenc un... I me'n recordo fa 20 i pico aquí en aquestes quatre parets del carrer Córdoba. Aquest tema a les 5 del matí, a les 5 en punt. Joder, com anava això? A tope! Família, espero que el disfruteu. Un tema que hola, sóc Marc Escudero i us espero a tots aquí a Màquina Legends cada diumenge per la nit. Són moments d'aquests que m'agrada robar en sessió, pura sessió. Això ens passava fa unes setmanes enrere a Terrassa. Escudero, a cabina. Flash History Màquina Legends. Més música aquí al Màquina Legends. Això és actual, això és una exclusiva i això m'encanta poder-t'ho presentar en aquestes hores de la nit. Amb aquest diumenge 21 de novembre, Zed i Julio Posadas ens envien això amb exclusiva, es diu Xibaya.
Hola família, soc DJ Wenry i ens encanta el Remember a la màquina Legends. Envia'ns un mail a flashhistory@flashfm.cat. Vinga, som-hi, anem directament al nostre correu electrònic flashhistory@flashfm.cat. I és el José Cortés que diu: hola, no, primero quería felicitarte por el programa. Los lunes por la mañana cuando escucho tu programa es un chute de adrenalina para mí para poder empezar la semana como se merece. Gracias, José, de verdad, ¿eh? Sois muchos, la verdad, que me lo comentáis, que aprovecháis el podcast el lunes para ir a correr con ritmo, y eso me encanta. También hay gente que a veces nos escribe de viaje cuando están volviendo el domingo por la noche, incluso la semana pasada, gente que estaba volviendo del circuito Ricardo Tormo, donde se celebró la MotoGP, ¿no? Que decía: oye, estamos aquí escuchando el programa en la caravana.
Quería hacerte una petición. Me encantaría que pusieras una canción que este año ha cumplido 30 años. Es un temazo que a día de hoy sigo escuchando y se me pone la gallina de piel. Ashoka Son Afons, o sea, el Metal Hammer. Pero ojo, en sus inicios, cuando lo pinchaba Javi Level, no acabó de ser muy bien recibido. Pero en el paso del tiempo se convirtió en lo más grande. Duke está parlando al Metal Hammer, pero la versión es actual, ¿vale? Aquí esta versión del Javi Level y del Juan Díaz del 2017. Aprovecho para mandarte un gran saludo a ti, a Javi Level, y a César, a Iker y a todos vosotros. Pues muchas gracias, José, porque esta versión yo la había escuchado a las manos de Javi Level, pero no la tenía controlada. Así que la escuché una miqueta, que es Metal Hammer 2017. I tinc que dir una cosa, hi ha una altra versió encara més canyera d'aquest 2021 de les mans del senyor Julio Posadas i Frank de Coliseum, que no trigarem molt a escoltar, ¿vale? Jo ja la sentida i ojo, la canya de tema. Com no, una abraçada enorme per senyor Javi Level. I una altra d'aquestes peticions molt xules que ens arriben al nostre correu electrònic és el Música de l'època. Molt bona matinada, DJ Now. Això m'ho envies a quina hora? A les 3 del matí. Que és poca vergonya. Jo, els senyors del Planeta d'Agostini, els he vist sempre amb molta bona visió de futur. Però us heu adelantat amb aquesta col·lecció en viu d'en DJ Pastis. Gaudint de la tercera part de MachinaLegends.com, Com hi ha una festa, David torna a casa. Diu Rex, Giuliano Tell, obertura en el Classic Mix. Escolteu això, sisplau. M'encanta perquè ens ha buscat ell una versió, Diu que el perquè el Pastis ficava la versió original en vinil. Era brutal, una mescla que no para de pujar. I de sobte, pam! Gràcies, senyors de la festa. Gràcies a tu, home, per aquests detalls. Doncs potser abans que arribi el 5 de desembre hauríem de parlar amb en Pastis. No sobre aquest tema, no? Sobre aquesta mescla. Potser és massa nova per la música que ha de sonar el 5 de desembre.
a la Sala del Cel, perquè recorda que David Pastis, també conegut a l'època com David Pastillas, torna a la que va ser la seva primera residència, on va guanyar tants de concursos, on va fer tantes bogeries a la seva ciutat natal, on va marcar un abans i un després a les nits electròniques d'aquella gran ciutat. En breu el tindrem aquí a l'estudi i parlem, si voleu, d'aquesta època magnífica. Família, sóc DJ Pastis. Pastis, ets de la família? No, sóc Pastis. Família, estem a Màquina Legends. Anem a liar-la! Doncs bé, últims minuts aquí al Màquina Legends des de Flash FM, Flash History. Toca l'hora del bacalao, una miqueta de música dels principis de tota la nostra moguda. Avui comencem aquests tres temes amb un superclàssic, Culture Beat, Mr. Bane. Seguidament escoltarem el MPM, Tapones, la DJ Version. I acabarem amb un Pink Records guapíssim que es diu Television on the Shoulder. Som-hi, va, és l'hora del bacalao! Oh,
Cada diumenge, Màquina a tope. Salutacions de DJ Sisu. Doncs bé, amics, arribem al final del programa amb aquesta nova edició del Màquina Legends, camí dels 100 programes junts, aquí a Flash FM. Ha estat molt bé aquest diumenge 21 de novembre, hem escoltat una miqueta de tot. I per tancar he volgut triar aquest Pink Turns Blue, Touch the Skies. Sens més, un cop més, donar les gràcies a tothom que esteu cada setmana amb nosaltres. A tota la gent que apoya el podcast, que el comparteix, que l'escolta a qualsevol hora del dia, de la setmana, la feina, el cotxe, i que fa que això tingui sentit, que sigui tan vostre com nostre. Fins la setmana que ve, a reveure! Màquina Legends. Talk about nothing. The end seems coming near. I prayed over darkness. I kiss all the ashes I feel. A house by the graveyard. Nowhere I belong to. The insult and hatred. I go to doubt the word, the song for you. For you. Sonen a Flash FM. Sempre torna.